Bona nit a totes i a tots per haver vingut. Gràcies per haver vingut. Els preguem apaguin els seus dispositius electrònics per evitar interferències amb els nostres equips. Els recordem que està prohibit gravar les fotografies de l'obra. També els recordem que la sortida s'efectuarà a la taquilla inversa. Moltes gràcies. Señoras y señores, no voy a levantar el telón para entretener al público con un juego de palabras, ni con un panorama en el que se vea una casa en la que nada ocurre y a donde dirige el teatro sus luces para entretener y haceros creer que la vida es eso. El poeta, con todos sus 5 sentidos, va a tener no el gusto, sino el sentimiento de intentar enseñaros esta noche un pequeño rincón de la realidad. Venís al teatro con el afán único de divertir y tenéis autores a los que paráis. Y es muy justo. Pero hoy el autor os hace una encerrona porque quiere y aspira a conmover vuestros corazones, enseñando las cosas que no queréis ver, gritando las simplísimas verdades que no queréis oír. Si creéis en Dios, ¿por qué? Yo creo. ¿Por qué tenéis miedo a la muerte? Si es que creéis en la muerte. ¿Por qué esa crueldad? Ese desapego hacia el terrible dolor de nuestros semejantes. ¿Por qué hemos de ir al teatro? Para ver lo que pasa y no lo que nos pasa. La realidad empieza porque el autor no quiere que os sintáis en el teatro, sino en mitad de la calle. Y no va, por tanto, a hacer prosa, ritmo o literatura. Va a intentar dar una sencilla lección a vuestros corazones. Yo no quisiera entrarse en esta sala, ese terrible mostrador de aburrimiento que une todas las cabezas con un hilo lleno de sueño y pone en los ojos de los oyentes esos grupos diminutos de punta de alfiler. La imaginación es una actitud de descubrimiento. La imaginación depende de la realidad. No se puede imaginar lo que no existe. En mi caminar he imaginado. No soy doctor. Me he inspirado, ya que no creo en el artista sentado, sino en el artista caminando. Y no sé lo que mañana pensaré. Todo menos quedar quieto en la montaña, mirando el mismo paisaje. Voy a ver si puedo daros una sencilla reflexión sobre el espíritu oculto de la dolorida España.
Cada día con ropa para lavar. Hay rebomborio en casa de los Alba. Ay, calla, mujer, hay un difunto. Bernarda entierra a otro marido. Y así le quedará la herencia, ya que en el primero la ricarse es Angustia, la afortunada. Terratenientes de la Vega. Ay, no envidio para nada a las hijas de la Bernarda. A ninguna. Son mujeres sin nombre, nada más. ¡Qué lengua! Dicen que Bernarda cerrará la casa a cal y canto, guardando luto durante 8 años. ¡Un encierro! Ay, Bernarda, tirana de todos los que la rodean. Tiene el carácter de la tierra seca. Oye, la cosa, se le va a secar esa mozuela. Si me convirtiera ¿En nube? Ay, pues yo me convertiría en ojo. ¿Y si yo me convirtiera en cara? yo me convertiría en mosca. ¿Y si yo me convirtiera en manzana? Yo me convertiría en beso. ¡Ay! ¿Y si yo me convirtiera en pecho? Yo me convertiría en una sábana blanca. Bravo. No muy distante de Granada, había una pequeña aldea donde mis padres tenían una pequeña propiedad, Valderrubio. En la casa vecina y colindante a la nuestra vivía doña Bernarda, una viuda de muchos años, que ejercía un inconsolable y tanta vigilancia sobre sus hijas, solteras, prisioneras, privadas de todo albedrío. Jamás hablé con ellas, pero las veía pasar como sombras, siempre silenciosas y siempre vestidas de negro. En el cofre del patio había un pozo medianero, sin agua, que hace bajaba para espiar a esta familia extraña, con actitudes enigmáticas que me intrigaban. Y pude observarla. Era un infierno frío y mudo en este sol africano. Sepultura de gente viva. Y así nació la casa de Bernarda Alba, donde la secuestraban sus mujeres andaluzas. Cuando acabé la obra, la leí a mis conocidos y me preguntaron sobre ella. Y tal dice: el teatro es poesía que se levanta del libro y se hace humana, y al hacerse habla y grita, llora y se desespera. El teatro necesita que los actores que suban a escena tienen traje de poesía, pero a la vez se les vean los huesos, la sangre. El libro. Porque contra el libro no valen las persecuciones. Ni ejércitos de oro, ni llamas pueden contra ello. Porque podéis hacer desaparecer una obra. Pero no podéis callar las cabezas que han aprendido de él. Porque son miles. Y son pocas. Ignoráis dónde están. Solo a través de la cultura se pueden resolver los problemas en que se debate el pueblo de hoy, lleno de fe, pero falta de luz. De todo esto, ¿quién soy yo? Porque yo no soy un hombre, ni un poeta, ni una obra, sino un cuerpo herido que busca las cosas del otro lado. Critico este mundo patriarcal en defensa de las mujeres.
alzó la voz sobre la cultura y los derechos del hombre, frente a la opresión y el autoritarismo, igualar las clases y las razas. Pero un golpe en la mesa, contra el capitalismo y la burguesía inútil. Denuncio a la derecha española, a favor de una sociedad más ilustrada, más humanista. Yo nunca fui político. Sigo un revolucionario. Federico García Lorca. Me apresaron, me mataron, la madrugada del 19 de agosto de 1936, en Alfara, Granada. Me ejecutaron. Ja tinc el top de morts d'aquestes campanes ficat entre les timples. Porten més de 2 hores de gori-gori. Han vingut cap allà de tots els pobles. L'església està preciosa. I en el primer respons s'ha desmaiat la Magdalena. És la que es queda més sola. Era l'única que tenia el seu pare. Ai! Gràcies a Déu que estem una estoneta soles. Jo he vingut a menjar. Si et veiés la Bernarda. Voldria que ara que ella no menja, totes ens moríssim de gana. Manaire, dominant. Però que es fastiguegi. Li he obert la gerra dels xoriços. Per què no me'n dones una mica per la meva nena, Pòcia? Entra, li agafa també un grapat de cigrons. Avui, i se n'adonarà. Bernarda! La vella, està ben tancada. No sé que clau. Però has de posar també la barra, que té uns dits com 5 escanyaportes. Bernarda! Ja ve! Neteja-ho bé tot, que com la Bernarda no vegi relluents les coses, m'arrencarà els 5 pèls com queda. Quina dona. I Anna, de tots els que la porten, és capaç de seure damunt del teu cor durant un any sencer sense que li desaparegui aquest somriure fred que porta la seva maleïda cara. Mira, neteja. Sant que les mans tinc negres amb tot. Ella, la més neta. Ella, la més decent. Ella, la més alta. Bon descans li va quedar al seu pobre marit. I ja han vingut tots els seus parents? Els d'ella. Els d'ell? Van venir a veure el mort i li van fer la creu. Però ja hi hauran prou cadires. En sobren. I si no, que s'asseguin a terra. Des que va morir el pare de la Bernarda, que no ha tornat a entrar gens sota aquests sostres. Ella no vol que la vegin en el seu domini. Maleïda sigui. Amb tu es va portar bé. 30 anys rentant els seus llençols. 30 anys menjant les seves sobres. Nits de vella quantus, dies sencers, mirant per l'escletxa per espiar els veïns i explicar-li la trola. Vida sense secrets. L'un amb l'altre, l'altre amb l'altre. Un formal de clau de punxa en els ulls. Dona! Però jo soc una rossa. Mossego els calaons dels que demanen caritat i bordo quan no diu.
I un dia m'afartaré. I aquell dia... Els meus fills ja estan als dos casats i treballen a les seves terres. El dia que m'afarti, em tancaré amb ells en una habitació i l'estaré escopint un any sencer. Bernarda, per això, per allò i per l'altre, fins a deixar-la xafada com un llangardaix pels nens, que és el que és ella, tota la seva parentela. Però esclar, que no li hem de dir la vida. Sí que era. 5 dones, 5 filles lletges, que traient l'angústia, la gran, que és la filla del primer marit, qui té calés? La resta. Molta camisa de fil, molta punteta brodada, però pa i raïm per tota l'herència. Ja m'agradaria a mi tenir el que elles tenen. Nosaltres tenim les nostres mans i un forat a la terra de la veritat. Aquesta és l'única terra que ens deixen, a les que no tenim res. Aquesta cadira, mira, aquí, unes taquetes, neteja. No hi guanyem saps. L'últim respons. Me'n vaig a sentir-lo. Oi, a mi m'agrada molt com canta el Mossèn. En el Pater Nostre va pujar la veu que semblava una gerra omplint-se d'aigua. Esclar, que al final va fer gall, però dona de sentir-lo. Que ningú, com l'antic sacristà Anton Chapino, a la missa de la meva mare i el cel ciri va cantar. Oh! Tremolaven les parets. I quan deien ell, era com si un llop hagués entrat a l'església. Amén! Et faràs fos la gola. Una altra cosa em feia pols jo. Déu l'hagi perdonat. Gràcies, Déu. Que ens esperi molts anys. Gràcies, Déu. Per sempre. Vinc a buscar les sobres. Per la pobra de surt pel carrer. Les sobres d'avui són per mi. Tens que et guanyis, jo estic sola. També estan sota els gossos. I diuen, Sempre me les donen. fora d'aquí, fora! Les terres amb revisats de moli, marescals, llavors, perquè ens en passem la saliva, les que vivim a les cabanes de terra, amb un plat i una cullera. Tant de bon dia no quedés ningú per explicar-ho. Sí, vinga, camots, vinga, calça de fils daurats i tovalloles de seda per portar-les. Que igual que estaràs tu, estaré jo. Fastigueja. Antonio María Benavides, rígid, amb el teu vestit de drap i les teves sabates senceres. Fastigueja. Ja no tornaràs a aixecar-me els anagos darrere la porta del teu corral. Antonio María Benavides, que ja no veuràs aquestes parets ni menjaràs el pa d'aquesta casa. Jo, que vaig ser la que més et va estimar de totes les que ets de vida. He de viure jo després de no marxar? He de viure?
Silenci! Menys crits i més obres. Hauries d'haver intentat que tot això estigués més net pel rebrador. Ves-te'n, que no és el teu lloc. Els pobres són com els animals. Semblen fets d'altres substàncies. No deixo que ningú em doni lliçons. Seieu. Magdalena, no ploris. Si vols plorar, fica't sota el llit. M'has entès? Està feta la llimonada? Sí, Bernarda. Dona'ls als homes. Ja n'estan prenent al pati. Que surtin per on han entrat i no vull que passin per aquí. Pepe el Romano, érem els homes del Don. Allí era. Ell ha vist sa mare. El Pepe el Romano no hi era. Qui sí que hi era? Era vidu de Darajant, molt a prop de les seves ties. A que n'he vist totes. Les dones a l'església no han de mirar més home que l'oficial, i aquest perquè porta faldilles. Girar el cap és buscar l'escalfor de la banda. Sarmentosa per febre d'home. Joan sigui Déu. Sí, per sempre beneït i llogat. Descansa en pau la teva santa companya a la capçalera. Descansa en pau. Amb l'àngel Sant Miquel i la seva espasa justiciera. Descansa en pau. Amb la mà que tot ho obre i la clau que tot ho tanca. Descansa en pau. Amb els benaventurats i les llumetes del camp. Descansa en pau. Amb la nostra santa caritat i les obres de terra i mar. Descansa en pau. Concedeix el repòs al teu servent Antonio María Benavides i concedeix-li la corona de la teva santa creu. Amén. Requiem eterna dona eis Domine. Y et lux perpetua luceat eis. De part dels homes, aquesta bossa de diners pels responsos. Dones les gràcies i serveix una copeta d'aigua. Què dic? No tindràs cap queixa. Ha vingut gent de tot el poble. Sí. Amb el verí de les seves llengües i la suor dels seus enanos. Mare, no parli vostè així. És així com s'ha de parlar amb aquest maleït poble dels rius. Poble de pous. Sempre es veu l'aigua, poc estigui enverinada. Com han posat al terra. Igual que si hagués passat un ramat de cabres. Nena, dona'm un palo. Tingui vostè. És aquest el palo que se li dona a una viuda? Dóna'm un de negre i aprèn a respectar el dol del teu pare. Prengui vostè el meu. I tu? Jo no tinc calor. Doncs busca't un altre, que el necessitaràs. Amb 8 anys que duri el dol, no ha d'entrar en aquesta casa des del camp. Feu-vos a la idea i tancat, amb totxos, portes i finestres. Així va passar a casa del meu pare i del meu avi. Mentrestant, podeu votar-vos de sopar. En el laboratori 20 peces, o podeu fer llegines i el sol. La Magdalena pot votar. Tant se me'n va. Si no voleu brodar-los, aniran sense brodats. Així els teus lluiran més. Els meus ni els vostres. Sé que jo no em casaré. Prefereixo portar-se'ls al molí. Aquesta anys està tancada dies i dies dins d'aquesta sala fosca. Això és el que té ser, dona.
Maleïdes siguin les dones. Ja no pots anar una història al teu pare. Aquí fas el que jo mano. Fill i agulla per les famílies, fuet i mula pels homes. Això té la gent que neix amb ells. Bernarda, deixa'm sortir! Deixeu que surti. M'ha costat molta feina subjectar-la. La teva mare, malgrat els seus 80 anys, és més forta que un roure. I aquí semblar-se. El meu avi va ser tot. Durant el dol, vaig haver de tapar-li la boca amb un sac cuit, perquè volia cridar-te, perquè li donessis aigua de fregar per beure i carn de gos, que és el que ella diu que tu li dones. Que mala intenció. Deixa que s'esfogui al pati. Ell té els seus anells i les arracades ametistes. Se les ha posat i m'ha dit que es vol casar. Acompanya-la, que no s'acosti al bou. No tinguis por que sí. Jo espero això. Però des d'aquell lloc les veïnes poden veure. Ens anem a canviar de roba. Sí, però no al mocador. I l'angústies. L'he vist mirant per l'escletxa de la porta gran. Els homes del dol se n'acabaven d'anar. Tu què has anat a fer a la porta gran? He anat a veure si les gallines havien post. Però el dol dels homes ja hauria acabat. No, mare, encara hi havia un grup parat per allà fora. Angústies! Angústies! Què mana vostè? On eres? Aquí miraves. A ningú. Se sent que una dona vagi amb el darrere d'un home el dia de la missa a son pare. Contesta, aquí miraves. A ningú. Suau. Mallosa! Suau! Bernarda! Tranquil·litza't! Hola, aquí toques. Ella ho ha fet, sense pensar en el que feia. Que està molt malament. Ja m'ha semblat a mi estrany veure-la escapolir-se cap al pati. Després, he estat mirant per la finestra i sentint la conversa que tenien els homes, que, com sempre, no es pot sentir. Això venen els dos. I de què m'agrada? Parlaven de Paca la Roseta. Ahir a la nit van lligar el seu marit en una menjadora i amb ella la van pujar en cavall a dalt de tot de l'olivar. I ella? Ella, conforme, deia que anava amb els pits a fora i el Maximiliano la portava agafada com si fos una guitarra. Un horror. Què va passar després? El que havia de passar. Van tornar gairebé de dia. Ella portava els cabells deixats anar i una corona de flors al cap. Perquè és l'única dona dolenta que tenim en aquest poble. Perquè no és d'aquí. I els homes que anaven amb ella també són fills de forasters. Els homes d'aquí no sou capaços d'això. No, però els agrada veure-ho i comentar-ho. S'enllepen els dits que això passi. Explicar-ho moltes coses més. Ah, sí? Quines? Em fa vergonya explicar-les. I la meva filla les ha sentit? Doncs clar, Aquesta ha sortit igual que les seves ties, blanques i untuoses, que ficaven ulls de xai a la galanteria qualsevol barberet. Bernarda, és que les teves filles ja estan en edat de mereixer. Massa poca guerra et donen. L'angústia ja en deu tenir molts més dels 30. 39 justos. I mira, no ha tingut mai promès. Cap n'ha tingut, ni falta que els hi fa. Poden passar molt bé sense ells. Que vols que doni el primer barberet? No he volgut ofendre. No hi ha en aquesta casa ni en aquest poble home que s'atansi. La gent d'aquí no és de la seva classe. Havies d'haver marxat. Sí, clar, això, a vendre'ls. No, Bernarda, no. A canviar. Esclar, que elles, a d'altres llocs, resulten ser de les pobres. Calla aquesta llengua tormentadora. Amb tu no es pot parlar. Tenim o no tenim confiança? No en tenim. Tu em serveixes, jo et pago. Res més. Aquí hi ha l'Arturo, que ve a arreglar les particions. Anem. Tu ves blanquejant el pati. I tu fica la roba del mort dins de l'arcó.
Algunes coses les podríem donar. No res, ni un botó, ni el mocador que li hem tapat la cara. Servirà. Jo faig les coses sense fer, però com un rellotge. Em troba que també és exactament animada. Jo es noto igual. I vas fixar? La Adelaida no hi va ser del tot. Ja ho sabia. El seu promès no la deixa sortir ni al llindar del carrer. Abans era alegre. Ara ni pòrrugues es posa a la cara. Ja no sap una si és millor tenir promès o no. És el mateix. De tot en té la culpa aquesta crítica que no li fa. Adelaida haurà passat una mala estona. Li tenen por a la nostra mare. És l'única que coneix la història del seu pare i l'origen de les seves terres. Sempre que ve, li tira ribatades a la ciutat. El seu pare va matar Cuba, el marit de la primera dona, per casar-se amb ella. Després aquí, la va abandonar i se'n va anar amb una altra que tenia una filla. I després va tenir relacions amb aquesta noia, la mare de l'Adelaida. I es va casar amb ella, després d'haver mort boja la segona dona. I aquest infame, per què no és a la presó? Perquè els homes estaven els uns als altres les coses d'aquesta mena i ningú és capaç de delatar. Però l'Adelaida no té la culpa d'això. No, però les coses es repeteixen. Veig? Tot és una terrible repetició. I ella té el mateix fet de la seva mare i de la seva àvia. Dones les dues del telefon general. Quina cosa més gran. És preferible no veure un home mai. Des de nen que els he tingut por. Els veia al corral, junyir els bous i aixecar els sacs de blat entre crits i cops de peu. I sempre vaig tenir por de créixer i de trobar-me la sobte abraçada per algun d'ells. Déu m'ha fet feble i lletja i els ha pactat definitivament de mi. Però què és això? A l'Enrique Humanes li agradaves i t'anava al darrere. Invencions de la gent! Nada, vaig estar amb la camisa darrere de la finestra fins que va ser de vida, perquè m'ha avisat a través de la filla del seu mosso que vindria i no va venir. Va ser tot cosa de llengües. Després es va casar amb l'altre que tenia més que això. I lletja com un dimoni. Què els importa ser lletjó? A ells els importa la terra, les jugades i una gossa submisa que els doni menjar. Ai, què feu? Aquí. I tu? He anat a veure els quadres brodats en caramels de la nostra àvia. El de Pallars, el negre, el de Contralló, de Cap Catalana de Catalana. Era una època tan alegre. Un casament durava 10 dies. No es feien servir les noves llengües. Però la senyora, les noies es posen de blanc com a les ciutats i tot el dia en folla. Però se'ns podrim pel que diran. Només sap Déu el que llavors fa ser. Portes un corguell enganxat a la sabata. Amb tant se val. Te'l trepitjaràs i cauràs. És una menys. I la vela? S'ha posat el vestit dret, que es va fer per estrenar el dia del seu aniversari. Ha baixat al portal i ha cridat: Galines! Galines! Mireu-me! És que ha de riure, pobreta. Si l'havies vist la nostra mare? És que és la més jove i la que té més il·lusió. El que donaria per veure-la feliç. Quina hora és? Ja deuen ser les 12. Del jazz? A punt de tocar. Sabeu de la cosa? No. Va, no sé a què et refereixes. No, millor que jo ho sabeu totes dues. Sempre cap contra cap. Com dues ovelletes però sense desfogar-se amb ningú. Allò del Pepe el Romano. Ja es comenta pel poble. Pepe el Romano ve a casar-se amb l'Angústies. A ella nit,
volcada a la casa i crec que aviat enviarà un emissari. Jo me n'alegro. És un bon home. Jo també. L'Agústia té bones condicions. Cap de les dues no me la creu. Magdalena, dona. A veure, si vingués el físic de l'Angústies, per l'Angústies com a dona, jo me n'alegraria. Però és que bé pels diners, aquí estem en família, no? I reconeixem que l'Angústies, encara que sigui la nostra germana, està bella. No la pizza, i és la que té menys mèrits de totes nosaltres. Però si amb 20 anys són de bon pel vestit, que li semblarà ara que en té 40. Parlis així. La sort ve qui menys l'espera. Després de tot, diu la veritat. L'Agústies té els diners del seu pare. És l'única rica de la casa i ara que el nostre pare és mort i es faran particions, venen a buscar-la. Pepe el Romano té 25 anys. És que és el millor tipus d'aquestes comprades. Un natural fos que et paga més a tu, o a la nostra Adela, que només té 20 anys, però no que vingui a buscar el més fos d'aquesta casa, o una dona que, com el seu pare, parla amb el nas. Pot ser que li agradi. Mai he pogut resistir la hipocresia, No ens ajudi. Mira, què? Que t'han vist les gallines? I què volies que fes? Si et veu la mare, t'arrossega dels cabells. Tenia tanta il·lusió amb aquest vestit. Pensava posar-me el dia que anéssim a menjar síndries a la Nòria. No hi hagués hagut un altre d'igual. És un vestit preciós. I m'està molt bé. És el millor que tallà la Magdalena. I què t'han dit les gallines? Pues res, m'han regalat unes quantes puces que m'han equilibrat les capes. El que pots fer és tenyir-lo de negre. El millor que pots fer és regalar-lo l'Angústies pel casament amb el Pepe el Romano. Però si el Pepe el Romano... No ho has sentit dir? No, doncs ara ja ho saps. Però si no pot ser. Però és que els diners ho poden tot. Per això he sortit d'ahir del dol. I s'ha caminat per la porta gran. I aquest home és capaç És capaç de tot. Què penses, Adela? Penso que aquest dol m'ha agafat a la pitjor època de la meva vida per passar-lo. Ja t'acostumaràs. No! No m'acostumaré! Jo no vull estar tancada. No vull que se'm posin les carns com a vosaltres. No vull perdre la meva blancor en aquestes habitacions. Demà em posaré aquest vestit i aniré a passejar. Jo vull sortir. Adela! La pobra, com ha sentit la mort del seu pare. Calla! El que et digui Dina serà de tot. Estat a punt de sentir-te la minyona. Al capdamunt del carrer del Pepe el Romano. Anem a veure. I tu, que no hi vas? No m'importa. On te donarà una volta a la cantonada des de la finestra de l'habitació d'una mica. Maleïdes particions. Quants diners li queden a l'Angústies? Sí? I a les altres? Força menys. Menys, molt menys. Ja m'ho has dit 3 vegades i no t'he volgut contestar. Angústies! Has tingut el valor de ficar-te pólvores a la cara? Has tingut el valor de rentar-te la cara el dia de missa al teu pare? No era meu pare. El meu va morir fa molt de temps. No se'n recorda, vostè? Que fos per decència, per respecte. Tots aquests pólvores a la cara. Deixi'm sortir! Abans Deixi'm sortir! mirall de les teves ties. Deixi'm ara! Va! Bernarda, no siguis tan inquisitiva. Ni que la meva mare estigui boja, jo sé què em facis. Què passa? No passa res. A veure, si és que discutiu per les particions, tu que ets l'home rica ja t'ho pots quedar amb tot, Guarda't la llengua, cau! Aquí no es farà res. Mano sobre aquesta casa i fins a que no surti amb els peus per davant, cuidaré del meu i del vostre. Bernarda, on és la meva mantellina? Res
res del que tinc, vull que sigui per vosaltres. Res. I els meus anells? Ni el meu vestit negre de moaner? Res. Perquè cap de vosaltres es casarà. Cap. Bernarda, dona'm el meu collaret de perles. Qui l'ha deixat entrar? Se m'ha escapat. M'he escapat perquè em vull casar. Perquè em vull casar amb un home formós a la vora del mar. Perquè els homes fugen de les dones. Calli vostè, mare! No, no callo. No vull veure aquestes dones solteres per un casament fent-se miques al cor. Jo me'n vull anar al meu poble. Bernarda, jo vull casar-me i tenir a l'àrea. Tanqueu-la! Tanqueu-la! No, Bernarda, deixa'm sortir! Bernarda, me'n vull anar a casar-me a la vora del mar. Fora! A la vora del mar. A la vora del mar. Ja he tallat el tercer llençol. Li correspon a l'Amèlia. Angústies, hi poso també les inicials del PP? No. Adela, no vens? Deu estar tirada aquí. Aquesta nena té alguna cosa. La trobo tremolosa, neguitosa, espantada, com si tingués una sargantana entre els pits. No té ni més ni menys que el que hem tingut totes. Totes, menys l'Angústies. Jo ho trobo bé. Li fa ser mal que rebenti. Per descomptat, s'ha de reconèixer que el millor que has tingut sempre ha estat la cintura i la delicadesa. Afortunadament aviat sortiré d'aquest infern. Potser no en surts. Deixem aquesta conversa. Més val. Per una orella m'entra i per l'altra em surt. Aquesta nit passada no em podia dormir de la calor. Jo tampoc. Em vaig aixecar per refrescar-me. Hi havia un núvol negre de tempesta i fins i tot van caure algunes gotes. Era la 1 de la matinada i sortia foc de terra. També em vaig aixecar jo. Encara hi havia l'Angústies amb el Pepe a la finestra. Tan tard? Magdalena, per què preguntes si ja vas veure? Em deuria anar cap allà a les 4:15. Sí? I tu per què ho saps? El vaig sentir tossir i vaig sentir les passes de la seva Eva. Oh, però si jo el vaig sentir marxar cap allà a les 4. No seria ell. Estic segura. A mi també m'ha semblat. Quina cosa més estranya. Angústies, què va ser el que et va dir el Pepe el primer dia que va venir a veure't a la finestra? Doncs res, coses de conversa. Veritablement, és estrany que dues persones que no es coneixen es vegin de sobte en una reixa i de cop promesos. Doncs a mi no se'm va fer estrany. A mi em faria un no sé què. No, perquè quan un home s'acosta a una reixa ja saps que van i venen, duen i porten, que se li dirà que sí. Bé, però ell t'ho hauria de dir, esclar. I com t'ho va dir? Doncs res, ja saps que vaig darrere teu, que necessito una dona bona i pudorosa i aquesta és tu, si et dones la teva conformitat. A mi em fan vergonya aquestes coses. I a mi però s'han de passar. I va parlar més? Sempre va parlar ell. I tu? Jo no hagués pogut. Gairebé em sortia el cor per la boca. Era la primera nit que estava sola amb un home. I un home tan ben plantat. No té mal tipus.
Aquestes coses passen entre persones una mica saberudes, que diuen, parlen i mouen la mà. Ai, la primera nit que va venir a la meva finestra, el meu marit, Evaristo el colorit. Què va passar? Era molt fosc. El vaig veure, què passa? Ben arribada. Bona nit, li vaig dir jo. Vam estar callats més de mitja hora. A mi em corria la suor per tot el cos. Aleshores, l'Evaristo es va trobar la reixa i es volia esticar pels ferros. Llavors em va dir, amb veu molt baixa, vine, que et tentis. Ai, em pensava que venia la nostra mare. Bona se'ns ha vist posat. Calleu, què es sentirà? Després es va portar bé. En comptes de donar-li per una altra cosa, li va donar per criar caderneres, fins que es va morir. Ai, a vosaltres, que sou solteres, us puc bé saber que l'home, als 15 dies del casament, deixa el llit per la taula. I després la taula per la taverneta. I la que no s'hi conforma es podreix plorant en un racó. Tu t'hi vas conformar. Jo? Ha! Jo vaig poder amb ell. És veritat que li vas pagar algunes vegades? Sí. I tampoc el deixo verso. Així hauríem de ser totes les dones. Ai, jo tinc l'escola de la teva mare. Un dia, no sé quina cosa em va dir, i li vaig matar totes les caderneres amb la mà de morter. Adela, nena, no et perdis això. Adela! Amiga, Aquesta nena està malalta. Esclar, gairebé no dorm. Doncs què fa? Jo què sé què fa. Millor ho sabràs tu que jo, que dorms paret en paret. L'enveja se la menja. No exageris. I en els ulls se li està posant mirada de boja. No parleu de bojos. Aquí és l'únic lloc on no es pot pronunciar aquesta paraula. Que no dormia? És que no has dormit bé aquesta nit. sí. Aleshores, Deixa'm estar. Dormint o ballant no tens per què posar-te les meves coses. Jo faig amb el meu cos el que em sembla. només és interès per tu. Interès o inquisició? No estàveu cosint? Doncs seguiu. Voldria ser invisible. Passa per les habitacions sense que preguntéssiu on vaig. La Bernardo es crida. Ja l'home de les randes. No em miris més. Si vols et donaré els meus ulls que són frescos i les meves espatlles perquè et refacis el xep que tens. Però gira el cap quan jo passi. Adela, que és la teva germana. I a més, la que més t'estima. Em segueix a tot arreu. A vegades ve a la meva habitació a veure si dormo. No em deixa ni respirar. I sempre, quina llàstima de cara, quina llàstima de cos que no serà per ningú. I això no, el meu cos serà de qui jo vulgui. De Pepe el Romano. No és això? Què dius? Què dic, Adela? Calla. Creus que no m'hi he fixat? Baixa la veu. Mata aquests pensaments. Què saps tu? Les veies i veient a través de les parets. On vas de nit quan t'aixeques? Cega hauries d'estar. Amb el cap i les mans plenes d'ulls quan es tracta del que es tracta. Per molt que penso no sé el que et proposes. Per què et vas posar gairebé despullada? Amb el llum encès al costat de la finestra, amb la finestra oberta el segon dia que va venir a veure la teva germana. Això no és veritat.
Adela, no siguis com els nens petits. Deixa en pau la teva germana. I si Pepe Roma no t'agrada, t'aguantes! A més, qui diu que no pots casar amb ell? La teva germana Angústies és una malalta. Només resistirà el primer part. És vella, estreta de cintura, i amb el meu coneixement et dic que es morirà. Llavors, en Pepe farà el que fan tots els homes d'aquestes terres. Es casarà amb la jove, la més bonica, i aquesta ets tu. Alimenta aquests pensaments. Oblida't. El que sigui. Però no vagis contra la llei de Déu. Calla! No callo. Posa't en les teves coses, ensumadora pèrfida! Ombra teva, he de ser. En comptes de netejar la casa i anar-te'n a resar els teus morts, busques com una vella marrana fers d'homes i dones per bavejar en ells. Bel, perquè la gent no escupin en passar per aquesta porta. Quina estimació tan gran se t'ha girat de cop per la meva germana. No us tingui ella cap. Però no em vull tacar de vella. Vull viure en una casa decent. És inútil el teu consell. Ja és tard. No per sobre teu, que ets una minyona. Per sobre de la meva mare saltaria per apagar-me aquest foc que tinc aixecat per cames i boca. Què pots dir de mi? Que em tanco a la meva habitació i no obro la porta? Que no dormo? Soc més llesta que tu. Mira a veure si pots agafar la llebre entre les teves mans. No em desafís, Adela. No em desafís, que jo puc cridar, encendre llums i fer que toquin les campanes. Porta 4.000 bengales grogues i deixa-les a la bardissa del corral. Ningú podrà evitar que passi el que hagi de passar. Tant t'agrada aquest home. Tant! Miro els seus ulls i em sembla que veig la seva sang lentament. Jo no et puc escoltar. Doncs m'escoltaràs. T'he tingut por, però ja sóc més forta que tu. Sempre discutint. Esclar, s'entesta que amb la calor que fa li porti no sé què de la tenda. Em vas comprar pot d'essència. El més car i les pólvores. A la taula de la teva habitació les he deixat. I a callar. Ho veurem. Has vist aquestes rambles? Les de l'Angústies pels seus llençols de núvia són precioses. I aquestes? Són per mi, per una camisa, Es necessita bon humor. per veure-la jo. No necessito lluir-me davant de ningú, Ningú no et veu en camisa? de vegades. Però m'encanta la roba interior. Si fos rica, la tindria d'Holanda. És un dels pocs gustos que em queden. Aquestes randes són precioses per les gorres de neu i per les capes de batejar. Jo no vaig poder-les usar amb els meus. A veure si ara l'Angústies les pot fer servir amb els seus. Com li doni per tenir cries, estareu cosint matí i tarda. Jo no penso fer una puntada. I molt menys tenir cura de nens aliens. Mira tu com estan les veïnes del carreró, sacrificades per 4 monigots. Aquelles estan millor que vosaltres. En aquella casa se senten riures i cops de porta. Doncs vés a la Sèrbia amb ella. No, ja m'ha tocat en sort aquest convent. Són els homes que tornen al treball. Fa un minut em tocat les 3. Amb aquest sol. Ai, qui pogués sortir també als camps. Cada classe va fer el seu. Així és. Ai, No hi ha alegria com la dels camps en aquesta època. Ahir van arribar els segadors. 40 o 50 bons Mossos. On són aquest any? De molt lluny. Van venir de les muntanyes, alegres, com arbres cremats. Cridaven i tiraven pedres. I ahir a la nit va arribar al poble una dona d'aquestes que va vestida amb lluentons i que tocava amb un acordió. 15 dels homes la van contractar per endur-se-la a l'oliverana. Jo els vaig veure de lluny.
el noi que la va contractar tenia els ulls verds i així, apretat, com una garba de blat. Això és veritat? Però és possible. Fa anys va venir una altra d'aquestes al poble i jo mateixa li vaig donar diners al meu fill gran perquè ja n'és. Oh, els homes necessiten aquestes coses. Se'ls perdona tot, aquests. Néixer dona és el pitjor càstig. I els nostres ulls ens pertanyen. M'agradaria segar per anar i venir. Així s'oblida el que ens mossega. Què has d'oblidar, tu? Cadascuna sap les seves coses. Cadascuna. Ara, gira la cantonada. Anem a veure per la finestra de la meva habitació. Aneu en compte de no obrir-la molt, que som capaços de fer donar una empenta i obrir-la per veure qui mira. Què et passa? Se'm posa malament la calor. No és res més que això. Estic desitjant que arribi el novembre, els dies de pluja, la gebrada, tot el que no sigui aquest estiu inacabable. Ja passarà. I tornarà una altra vegada. Esclar. A quina hora et vas a dormir a nit? No ho sé. Jo dormo com un tronc. Per què? Per res, però em vas sentir gent al corral. Sí? Molt tard. No ho està jo? No, ja ho he sentit altres nits. Hauríem d'anar en compte. No sabien anar. Els Mossos arriben a les 6. Potser una muleta sense desgravar. Això, una muleta sense desgravar. S'ha de ser previngut. No digui res, pot ser una sospita meva. Potser. Amèlia, Què? res, Per què m'has cridat? se m'ha escapat. Ha estat sense adonar-me. Va, vés a dormir una mica. On és el retrat que tenia jo d'en Pepe sota el coixí? Qui de vosaltres el té? Cap. Ni que en Pepe fos un Sant Bartomeu de plata. Qui de vosaltres el té? Quin retrat? Alguna de vosaltres me l'ha amagat. Ets la barra de dir això? Era a la meva habitació i no hi és. I no s'haurà escapat a mitjanit cap al corral? A Pepe li agrada caminar amb la lluna. No em facis bromes, quan vingui li explicaré. Això no. M'agradaria saber quina de vosaltres el té. Alguna. Totes menys jo. Per descomptat. Quin escàndol és aquest a casa meva, amb el silenci del pes de la tot. S'estaran les veïnes enganxades a les parets. M'han pres el retrat amb un promès. Qui? Gràcies. Qui aneu a vosaltres? Contesteu! No ha estat més dura, però en somiaré. Ves a buscar el retrat, ja gira els fills. Al final de la meva vida hagi de veure el verí més amat que una mare pot resistir. El trobes? Aquí està. On era? Era Digue-ho sense por. enmig dels llençols del llit de la Mantiglio. És això veritat? És veritat. Mare, punyalada, tot i mosqueta morta, sembradura de vídeo. No em pegui vostè, mare! Tot el que jo vull. Si jo la deixo, em sent, retiri's vostè. No parlis així a la teva mare. Deixi-la, sisplau. Llàgrimes et queden aquests ulls. No ploraré per donar-li gust. Per què sé la veritat? És que no puc fer-li una broma a la meva germana. Per quina altra cosa l'anava a voler? No ha estat una broma. Que a tu no t'han agradat mai els jocs. Ha estat una altra cosa que et rebentava el pit per voler sortir. Digues-ho clarament. Calla i no em facis parlar. Que si parlo s'ajuntaran les parets les unes a les altres de vergonya. La mala llengua no té final
tenen per inventar. A veure! Esteu boges! Que ens apedregueu amb mals pensaments. Altres fan coses pitjors. Fins que es posin de pèl a pèl d'una vegada i se les emporti al riu. Perversa! Jo no tinc la culpa que tot l'he s'hagi fixat en mi. Els teus diners. Mare! Silenci! Els teus aiguamolls i les teves arbredes. Això és just. Silenci! Veia la tempesta esclatar, però no em pensava que ho faria tan aviat. Quin pedregal d'odi esteu tirant sobre el meu cor! Encara tinc 5 cadenes per vosaltres i aquesta casa aixecada per un pare perquè ni les terres s'assalentin de la meva desolació. Fora d'aquí! Fora! Sentar-nos la mano. Bueno, no recordo quina és la teva obligació. Puc parlar? Sap greu que hagis escoltat. Mai està bé una estranya sent la família. El que he vist està. L'angústia és a la casa. Se l'ha de treure d'aquí. No amb ella, amb ell. Amb ell se l'ha d'allunyar d'aquí. Penses bé. No penso, hi ha coses que no poden ni s'han de pensar. Jo ordeno. I tu creus que ell s'emmoldrarà? Què pensa el teu cap? Què? Esclar, es cagarà amb l'angústia. Conec massa bé per saber que tens preparada la ganiveta. Mai hagués pensat que se li digués assassinat a l'avís. I de què m'has d'advertir? Jo no acuso, Bernarda. Només dic, obre els ulls i veuràs. Veuràs què? Sempre has estat una dona llesta. Has vist el dolent de la gent d'una hora lluny. Moltes vegades pensava que endevinaves els pensaments. Però esclar, els fills són els fills. Ara, estàs cega. Et refereixes a la Martí? Sí, la Martí. Per què haurà marat el retrat? Després de tot ella ha dit que ha estat una broma. Què altra cosa pot ser? I tu, ho creus així? No ho crec, és així. Però, Clara, es tracta del teu. Però si fos la veïna de davant, què seria? Ja comences a treure la punta del ganivet. No, Bernarda, no. Però aquí passa una cosa molt gran. Tu no has deixat lliures les teves filles. No et dono tota la culpa, però has d'entendre que la Martirio és enamoradissa. Per què no la vas deixar casar amb l'Enric Humanes? Per què li vas enviar l'encàrrec que no vingués el primer dia que anava a venir a veure-la a la finestra? I ho faria 1000 vegades. La meva sang no s'ajunta amb els humanos mentre jo visqui. El seu pare va ser mosso. I així et va tu, amb aquests fums. I els tinc perquè puc tenir-los. I tu no els tens perquè saps quin és el teu origen. No m'ho recordis, Bernarda. Ja estic vella. Sempre he agraït la teva protecció. Doncs no ho sembla. A la Martirio se li oblidarà això. I si no se l'oblida, pitjor per a ella. Aquí no passa res. Això t'agradaria. I si passés, tingues ben segur que no sortiria d'aquestes parets. Això no ho sé jo. En aquest poble també hi ha gent que llegeix de lluny els pensaments amagats.
Com t'agradaria veure a les meves filles a mi del camí del bordell? Ningú pot saber el seu final. Jo sí sé el meu final. El bordell queda per una dona ja difunta. Bernarda! Respecta la memòria de la meva mare! I tu no em persegueixis amb els teus malsons! Millor serà que no em posi en res. Això és l'obligació dels que viuen al sol. Obrar i què? Però no es pot. A tu no et sembla que en Pepe estaria millor casat amb la Martirio? O sí, amb l'Adela? No, no m'ho sembla. L'Adela? Aquesta és la veritable promesa del Romano. Les coses no són sempre com un les vol. Però els costa molt desviar-se de la verdadera inclinació. A mi em sembla malament que l'Angústies es casi amb el Pepe. A mi, a la gent i fins i tot a l'aire. Qui sap si se'n sortiran amb la seva? I això una altra vegada. T'escoles per omplir-me. I no vull entendre. Perquè si arribés a l'abast el que em dius, t'hauria d'esgarrapar. No arribarà la sang al riu. Gràcies a Déu, les meves filles mai han torçat la meva voluntat. Això sí. Però el dia que les deixis lliures, se't pujaran al terrat. Doncs ja les baixaré tot tirant-lo. Per descomptat, ets la més valenta. Sempre he gastat una rosa picant. El que són les coses. A la seva edat. A l'Angústia se la veu molt entusiasmada amb el seu promès. I a mi també se'l veu molt picadet. Em va explicar el meu fill gran que ahir, quan passava pel carrer, a 5:15 de la matinada, encara estava a la finestra. A 5:15? Mentida. Això em va explicar. En Pepe porta més d'una setmana marxant a la 1. Que Déu em mati si menteixo. Jo també vaig sentir anar-se'n a les 4. Ho vas veure amb els teus ulls? No vaig voler treure el cap. No parleu ara per la finestra del carreró? Jo parlo per la finestra del meu dormitori. Llavors? Què està passant aquí? Vigila d'assabentar-te'n, però per descomptat, en Pepe era en una reixa de casa teva a les 4 de la matinada. Sabré assabentar-me. Si en aquesta casa volen aixecar falsos testimonis, es trobaran una pedra. Que ningú se m'emporti si m'endugui. No t'has d'assabentar mai. Tu no tens dret a res. Aquí es farà el que jo no. Al capdamunt del carrer hi ha un munt de gent i els veïns estan a les seves portes. Vés a veure què passa. On aneu vosaltres? Sempre he sabut que hi ha unes dones papaneres indicadores de tot. Vosaltres al pati. Molt no millor a la situació. Deixa de resulta que no hagi deixat anar la llengua. També hagués parlat jo. I què agaves a dir? Voler no és fer. Fa la que pot i la que s'avança. Tu volies, però no has pogut. No seguiràs molt temps. Ho tindré tot. Jo trencaré les teves abraçades. Martirio, deixa'm! Per res. Ell m'estima per casa seva. He vist com t'abraçava. Jo no volia. I he anat arrossegada com per una maroma. Morta.
m'agradaria parlar amb les Angústies, amb la Rometa. Jo sí volia veure. És veritat que estimes a la meva filla Angústies? Sí, jo estimo l'Angústies. Vull casar amb ella. Doncs què feies aquesta nit a les 4 del matí en una baixa de casa meva? L'Angústies diu que vas marxar abans. Bueno, jo no recordo ben bé l'hora que vas No marxar. em menteixis! A mi ningú em menteix. Si descobreixo la veritat, pitjor per tu. Ja pots anar a veure l'Angústies. Ella és una bona filla. I t'estima! Bernarda! La filla de l'alliberada! La soltera! Que ha tingut un fill i no se sap amb qui! Un fill? I per amagar la seva vergonya, el va matar i el va posar sota unes pedres. Però uns gossos, amb més cor que moltes criatures, el van treure i com a portats per la mà de Déu, el van posar sota el llindar de la porta. Ai, ara la volen matar. La porten arrossegant carrer avall. I per les senderes i els terrenys de l'oliverar venen els homes corrents i cridant d'una manera. Ai, que fa estrany els camps. Que vinguin tots en part de les Xadilles, per matar-la! No, per matar-la no. Sí, i sortirem també nosaltres. Que pagui la seva decència. Que la deixin escapar. No sortiu vosaltres. Que porten amb allò del seu pecat. No. Mateu-la! Mateu-la! No.
Me'n vaig. Us he fet una visita llarga. Dona, no ens veiem mai. Han tocat ja l'últim avís per posar-ho? Encara no. I el teu marit, com segueix? Igual. Tampoc el veiem. Ja saps els seus costums. Des que es va barallar amb els seus germans, per l'herència, no ha sortit de la porta del carrer. Posa una escala i salta a les tanques del corral. És un bon home. I la teva filla? No l'ha perdonada. Va bé. Què vols que et digui? Jo pateixo per això. Una filla que desobeeix deixa de ser una filla per convertir-se en una enemiga. Jo deixo que l'aigua corri. No em queda més consol que refugiar-me en l'església. Però com que estic per ben vista, hauré de deixar de venir perquè no juguin mi la fitxalla. Què ha estat, això? El cavall s'ha menjat, deu tenir calor. Deixeu que es revolqui pel corral. Ja li heu donat les poltres noves? A l'arbre. Has sabut augmentar el teu bestiar? Sí, a força de disgustos i de diners. Però té el millor ramat d'aquestes terres. És una llàstima que estigui baix de preu. Vols una mica de formatge i mel? Estic desganada. M'has restrugit dins del pit. S'han de dir les coses dues vegades. I això que es revolqui pels munts de palla, però tanqueu els cavalls. Meu, que ara tiraran la porta avall. Ai, quina vida. Lluitant com un home. Així és. On vas? A beure aigua. Porteu una gerrada d'aigua fresca. Ja pot ser. I l'angústies quan es casa? Venen a demanar-la d'aquí 3 dies. Estaràs contenta? Clar, ja està que té el mantel. Ai, bueno, mira, tu què sé, saps? Sempre té mala idea. Sisplau. Ja t'han regalat l'anell. Miri'l vostè. Oh, és preciós. Les perles. En els meus temps, les perles significaven llàgrimes. Però les coses han canviat. Jo crec que no. Les coses sempre signifiquen el mateix. Els anells de promesa han de ser de diamants. És més propi. Amb perles o sense perles, les coses són comunes a l'estupor. O com Déu disposa. Els mobles m'han dit que són preciosos. 16.000 reals he gastat. El millor és l'armari de mirall. No he vist mai un moble d'aquests. Nosaltres vam tenir un begut. L'important és que tot sigui perfecte. Que mai se sap. No té per què no ser. L'últim avís. Ja vindré perquè m'ensenyis la roba. Com vostè vulgui. Bona nit. Adéu, Prudència. Adéu-siau. Vagi en nom de Déu. Ja hem sopat. M'arribaré fins a la portalada per estirar les cames i prendre una miqueta la fresca. Vinc amb tu. I jo? No em perdré. La nit va formant. El que va passar ahir amb la teva germana Martirio ho has d'oblidar. Va ser una broma. Ja sap vostè que ella no m'estima. I no poso amb els cors ni amb els pensaments, però vull una bona façana familiar i harmonia. Ho has entès? Sí. Molt bé. Doncs. Més tan amigues d'aquí no res. Em sembla tant. A quina hora va venir? O vas parlar amb ell? A 2:15. I què has dit? Doncs el trobo distret.
Quan parla sembla que estigui pensant en altres coses. I si li pregunto què li passa, em contesta: els homes tenim les nostres preocupacions. No li has de preguntar res. Mira quan et miri i parla quan et parli, si no tindràs disgustos. Jo crec, mare, que ell m'amaga moltes coses. No intentis espavilar-les. I sobretot que no vegi plorar mai. Hauria d'estar contenta i no ho estic. Això són coses de debilitat. Moltes vegades miro fixament el Pep i se m'esborra a través dels ferros, com si el tapés un núvol d'aquells que aixequen els ramats. Això és igual. Magdalena! Està dormida. Quina nit més maca. No s'hi veuen les passes. Una bona nit pels lladres, per qui necessiti amagatall. El cavall semental estava enmig del corral, blanc, doble de gran, omplint tota la foscor. És veritat. Feia por. Semblava una aparició. Us heu fixat que el cel té unes estrelles com el puny? Aquesta s'ha posat a mirar-les d'una manera que se li podia trencar el coll. És que no t'agraden a tu? A mi les coses de fora no m'importen. Amb el que passa dins de les habitacions ja en tinc prou. Així et va, tu. Amb ella li van les coses com a tu les teves. Bona nit. Ja te'n vas a dormir? Sí, aquesta nit no ve el Pepe. Mare, per què quan s'escola una estrella o resplendeix un llamp es diu allò de Santa Bàrbara Benaventurada? Que en el cel estàs escrita en paper i aigua beneïta. Filla, els antics sabien moltes coses que m'oblida. Jo tanco els ulls per no veure-les. Jo no. A mi m'agrada veure córrer ple de foc el que està quiet i quiet en sencers. Però aquestes coses no tenen res a veure amb nosaltres. Quina cert d'oblidar? Quina nit més bonica! M'agradaria quedar-me fins molt tard per gaudir de la frescor del camp. Però heu d'anar a dormir. Magdalena! Està en el primer son. Magdalena! Som en Pau. Allí. Deixeu tranquil·la. Bona nit. Vosaltres també. Com és que aquesta nit no ve promès de l'Angústies? Està de viatge. Ah, Fins demà. Encara ets aquí? Estic gaudint del silenci. I no veig per enlloc la cosa tan gran que aquí passa segons tu. Bernarda, deixem aquesta conversa. Aquí no hi ha ni un sí ni un no. La meva vigilància ho pot tot. Això sí, no passa res per fora. Però les teves filles estan i viuen com tancades dins un armari. I ni tu
ni ningú pot vigilar l'interior dels seus fills. Les meves filles tenen la respiració molt tranquil·la. Això t'importa a tu, que ets la seva mare. A mi, mentre serveixi casa teva, en tinc prou. Que callada està, Sara. M'estic en el meu lloc i em pau. El que passa és que no tens res a dir. Si en aquesta casa hi hagués herba, ja t'encarregaries tu de portar les ovelles al veïnat a pasturar. Jo taco molt més del que imagines. Segueix el teu fill veient el Pepe del Romano a les 4 del matí? Segueix parlant de mala letania d'aquesta casa? No diuen res. Perquè no poden, perquè no hi ha carn on arrossegar, gràcies a la vigilància dels teus ulls. Bernarda, jo no parlo més perquè temo les teves intencions. Però no n'estiguis tan segura. Seguríssima. És possible que de sobte caigui un llamp. És possible que de sobte un glob de sang et pari el cor. I no passarà res. Estic atenta contra les teves suposicions. Doncs millor per tu. Faltaria més. Ja ha acabat de fregar. Va anar vostè alguna altra cosa, Bernat? No res. Avui dormiré bé. A quina hora vol que la cridi? Acá. Aquesta nit és un molt tranquil. Quan una no pot amb el mar, el més fàcil és girar les espatlles per no veure-la. És tan orgullosa que ella mateixa es posa una vena als ulls. Ai, jo he fet el que havia de fer. He intentat tallar les coses, però m'espanten massa. Tu veus aquest silenci? Doncs hi ha una tempesta a cada habitació. I el dia que explotin, ens escombraran a totes. Jo he fet el que havia de fer. La Bernarda creu que ningú pot amb ella. No sap la força que té un home entre dones soles. No és tota la culpa de Pepe i Romano. És cert que ell l'any passat anava darrere de l'Adela. Oh, i aquesta estava boja per ell. I ella hagués hagut d'estar-se en el seu lloc i no provocar-lo. Un home és un home. I que diuen? Que algunes nits va parlar amb l'Adela. És veritat, i altres coses. Jo no sé què passarà aquí. A mi m'agradaria creuar el mar i deixar aquesta casa de guerra. La Bernarda estaria planejant el casament i el més probable és que aquí al final no passi res. Les coses ja estan massa madures. L'Adela és capaç del que sigui, i les altres, vigilen sense treva. I la Martita també. Aquesta és la pitjor de totes. És un pou de verí. Veu que el Romano no serà per ella i enfonsaria el món si estigués a les seves mans. És que són dolentes. Ai, som dones sense home. Res més. En aquestes qüestions s'oblida fins i tot la sang. Recordant els gossos. Deu haver passat algú per la portalada. És en Pepe, que deu haver tornat abans de la capital i deu voler venir a veure la seva promesa. Ha! Quina vergonya. Bona nit, confiant. Venia a veure el curs que fa la meva promesa. Aquestes no són hores per aquí. I menys sense avisar. Què no ve de cabeza amb la teva mare? Sí, però només quedaven 3 dies pel casament. I els nervis em mengen. Els nervis. O les mentides que dius, Pepe. A quina de les filles de la senyora Bernarda t'estimes? M'has dit coses de tu. La
La Bernarda no vol veure el que estàs fent. Jo sí que ho veig. Només vols cagar amb l'Angústies pels seus diners. Però t'estàs veient amb l'Adela. És cert o no? Què estàs dient? Pontia! Només ets una minyona, vigila què dius. Tornaré demà. Marxo. I tu? Que no estaves dormint? Vaig a beure aigua. Jo et feia dormida. M'ha despertat les 7. I vosaltres? Que no descanseu? Ara. Anem-nos-en. La Bernarda no em deixa descansar tot el dia. Emporta't el llum. Les coses avui estan fent bojos. Ens deixaran dormir. Ovelleta, nen meu, anem-nos a la vora del mar. La collideta estarà a la seva porta. No? Bernarda, cara de lleoparda. Magdalena, cara de llena. I tu i jo podem dormir. Soles, mira. En una cova de forany. Bernarda, cara de lleoparda. Magdalena, cara de llena. Aviam, on va vostè? Obres la porta? Qui ets tu? Com és que està aquí? M'he escapat. Tu qui és? Vagi-se'n allí. Martirio, ja et veig. Martirio, cara de martiri. Quan tindràs un nen? Jo no tinc aquest. On ha agafat aquesta ovella? Ja sé que és una ovella. Però per què una ovella no pot ser un nen? Millor és tenir una ovella que no tenir res. Bernarda, cara de lleoparda! Magdalena, cara de llena! Vini! És veritat, està tot molt fos. Com que tinc el cabell blanc, creus que no puc tenir cries. I sí, cries i cries, cries. Aquest nen tindrà el cabell blanc. I tindrà un altre nen. Aquest, un altre. I tots amb el cabell de neu serem com les onades. Un altre, un altre. Després ens asseurem tots. I tots tindrem el cabell blanc. I serem espuma. Perquè aquí no hi ha espuma. Aquí només hi ha mantellines i d'oli. Calli! La veïna tenia. Jo li portava xocolata. I després ella me'n portava a mi.
I així sempre, sempre, sempre. Tu tindràs el cabell blanc, però no vindran les veïnes. Ara me n'he d'anar. Però tinc por que els gossos em mosseguin. M'acompanyaràs a sortir del camp? Jo vull camp. I vull cases. Però cases obertes. Les veïnes apotxades als seus llits amb els seus nens petits i els homes fora, asseguts a les seves cadires. Pepe el Romano és un gegant. Totes el volem, però ell s'us menjarà, perquè són grans de blat. No, grans de blat no. Granota sense llengua. Vagis al llit. Però després m'acompanyaràs a sortir del camp? De veritat. Ovelleta, nen meu. Anem-nos a la vora del mar. La furgoneta estarà a la seva porta. Jo et donaré el pit i el pa. Adela! Adela! Per què em busques? Deixa aquest home. Qui ets tu per dir-m'ho? No és aquest el lloc d'una dona honrada. Amb quines ganes t'has quedat ocupar-lo? Ha arribat el moment que jo parli. Això no pot quedar així. Això només és el començament. He tingut l'empenta i el mèrit que tu me tens. He vist l'amor sota aquesta taulada i he anat a buscar el que és meu, el que em pertanyia. Aquest home sense ànima va venir per un altre. Tu t'hi has atravessat. Va venir pels diners, però els seus ulls els va posar sempre en mi. Jo no permetré que te l'emportis. Ell es casarà amb l'Ambústies. Saps millor que jo que no l'estima. Ho sé. Saps perquè ho has vist, que ell em vol a mi. Sí. Em vol a mi. Em vol a mi. Clava un ganivet si ve de gust, però no m'ho diguis més. Per això procures que no vagi amb ell. T'és igual que Gràcia, la que no estima. A mi tampoc, ja pot estar 100 anys amb l'Ambústies. Però que m'abraci a mi se't fa terrible. Perquè tu també el vols. El vols. Sí, deixa'm dir-ho amb el cap ben alt. Sí, deixa'm que el pit se'm trenqui com una magrana de margó. L'estimo! Martillo, que jo no tinc la culpa. No m'abracis! No vulguis estovar els meus ulls. La meva sang ja no és la teva. I encara no vulguis veure com una germana. Només et miro com una dona. Aquí no hi ha cap remei. La que s'hagi d'ofegar, que s'ofegui. Pepe Romano és meu. Ell em porta els jocs de la riba. No serà. Ja no aguanto l'horror d'aquests sostres després d'haver provat el sabor de la seva boca. Seré el que ell vulgui que sigui. Tot el poble en contra meu, cremant-me amb els seus dits de foc, perseguida pels que diuen que són decents. I em posaré davant de tots la corona d'espines que tenen les que són amants d'un home casat. Calla! Sí, anem a dormir. Deixarem que es casi amb l'Ambústies. Ja no m'importa. Perquè jo me n'aniré a una caseta sola. On ell em veurà quan vulgui, quan li vingui de gust. Això no passarà mentre jo us una gota de sang al cos. No a tu, que ets dèbil. A un cavall esverat sóc capaç de posar de genolls amb la força del meu dit petit. No aixequis el to de veu, que m'irrita. Tinc el cor ple d'una força tan dolenta que sense voler-ho jo, a mi mateixa m'ofega. Ens ho ensenyen estimades germanes. Però Déu m'ha deixat sola enmig de la foscor, perquè ets com si no t'hagués vist mai. On vas? Surt de la porta! Passa si pots. La porta! Mare! Deixa'm! Mare! Deixa'm! Quina desgràcia la meva no tenim diàleg a les meves mans. Estava amb ell. Mira aquest vestit ple de palla de blat. Aquest és el vestit de les malnascudes! Aquí s'han acabat les veus de presidi!
Això és el que faig amb la vaga de la senyora. No! No dono ni un pas més. A mi no mana ningú més que el Pepe. Adela! Jo sóc la seva dona. Assabenta'n tu i ves a dir-li-ho al corral. Ell dominarà tota aquesta casa. És allà fora, respirant com si fos un lleó. L'escopeta! L'escopeta! Ningú podrà amb mi. Aquí no sortiràs amb el teu cos en triomf. Deshonra de casa nostra! Serà que se'n vagi allà on no mai més. El que resta a buscar-la. S'ha acabat Pepe el romà. No! No! Pepe! Pepe meu! Però l'heu mort. No, ha sortit fugint amb Déu. Jo tinc la culpa, jo no tinc punteria. I llavors, què ho has dit? Per ella, hagués volcat un riu de sang damunt del seu cap. Maleïda! Demoniada! Millor així! Adela! Adela! Obre la porta! O la tiraré mai! Obre! S'han aixecat els veïns. Obre, no penses que la vergonya defensa les parets? Ves a portar un martell. Porta. Adela! Obre! Què? Mai tinguéssim aquest final! No entris! Maleït Pepe! Ara corres per l'Albereda, però un altre dia cauràs! Despengeu-la! La meva filla ha mort. Verge, heu sentit? Toquin a dol les campanes a l'alba. Pitjor és ella 1001 vegades que el va poder tenir. Silenci! Les flors, per quan estiguem sols. Llavors s'ha de mirar cara a cara. Ell, la filla petita de Bernat Alba, ha mort. M'heu sentit? M'heu sentit? Silenci! Silenci, dit! Silenci!
Gràcies.